seria millor. Visto perché hai fango. Vine, buscar aquí, Temps de saltar, tens 15. 30. 10. Fos, tio, fos. Temps. 20 segundos. Costat o...? 10, 9, 7. Bueno, pues nada, ya empezamos, ¿no? Molt bé. 30. Gràcies. Molt bé, Molt bé, senyor. Guai. 30. Aguanta. Doncs aneu cap allà i ja aneu cap allà. ...4, 27, o sigui, és un trial que no era gens fàcil. Un aplaudiment doncs per la categoria Elite. Aprofito ara que tenim aquí el podi per recordar un parell de proves interessants.